L'Ajuntament de Camós començarà a instal·lar les properes setmanes contenidors tancats de càrrega posterior als quals només podran accedir els veïns i veïnes de zones concretes del municipi. La mesura es pren per combatre l'incivisme que pateixen les àrees d'aportació de Camós, on habitualment apareixen deixalles escampades i contenidors saturats. Nosaltres estem molt tips de veure com gent de fora del municipi s'acosta a Camós i deixa deixalles tirades i la situació aquesta que no solament pateix Camós sinó que pateixen molts municipis doncs, de l'incivisme d'algunes persones doncs, fa que sigui insuportable poder veure les àrees amb la situació amb què ens les deixen. El consistori, de fet, ja fa temps que treballa per poder dur a terme aquesta substitució de contenidors i ja té reservada i aprovada una partida de 35.000 euros per poder-ho fer realitat. La idea és executar-ho quan abans millor i les dues àrees d'aportació on s'actuarà amb més immediatesa són les que estan situades al barri de la Perpinyana i al costat del pavelló municipal. La idea és col·locar-hi contenidors tancats i que només en tinguin la clau els veïns que en són usuaris. El canvi de contenidors ha d'anar en paral·lel amb l'ampliació del sistema de recollida porta a porta a Camós, que actualment arriba a uns 100 habitatges i que ha de doblar aquesta xifra. Des de l'Ajuntament de Camós lamenten l'incivisme detectat en les diferents àrees d'aportació i reconeixen que es tracta d'una problemàtica que va més enllà de Camós i que afecta molts altres municipis.